Avui en el viniconsell que ens pertoca parlarem sobre com agafar la copa de vi, que sembla una tonteria però que té tot un muntatge. Primer de tot, com sempre recordem, la copa és molt important. Com una persona no és el mateix, per exemple, si va vestida de traje o si va amb el banyador a la platja, tot i que sigui la mateixa persona, sí que el context canvia. Per tant, amb el vi passa exactament el mateix. Ens trobem que un mateix vi en una copa o una altra ens dona unes percepcions organolèptiques absolutament diferents. Però avui no parlarem d'això. Avui el que parlarem és del que us comentava, com agafem la copa de vi. Bé, sempre, sovint en pel·lícules, en sèries, és fàcil veure com la gent agafa la copa de vi així. Possiblement és la forma més fàcil, més senzilla i la que més acostumats estem. Bé, com sempre podem fer el que ens doni la gana, però a nivell de consell i a nivell d'una miqueta de protocol sí que no és recomanable agafar-la pel que seria el cos de l'ampolla. Per què? Doncs bàsicament perquè quan nosaltres l'agafem pel cos el que estem fent són dues coses. Una és, estèticament és lletja perquè deixem marcades les nostres petjades dactilars, en primer lloc, i llavors deixem marcada tota la copa. I en segon lloc perquè, tot i que no ens ho sembli, el nostre cos, les nostres mans, escalfen el vi. Escalfen el vi, ja sigui vi, cava, vi blanc, vi negre, rosat. I sobretot, potser amb el vi negre no es notaria tant perquè aquest canvi de temperatura no és tan alt, però amb vins blancs, caves i rosats, on la temperatura de servei ronda els 8 graus de temperatura, sí que el fet que hi hagi una superfície en contacte amb els nostres mans fa que augmenti la temperatura i per tant que se'ns escalfi. Per tant, aquests dos motius o raons serien les principals per les quals desaconsellem agafar la copa de vi i de cava per aquí dalt. Llavors tenim les altres dues opcions, una que és agafar-la pel peu, que seria aquesta d'aquí, o agafar-la per la base. Si l'agafem per la base és una opció totalment vàlida, però sí que és veritat que hem de tenir una miqueta de pràctica, perquè el que és l'estabilitat aquí baix és una miqueta més complicada i és fàcil que movent-nos en un còctel o si estem parlant o menjant, és fàcil que deixem anar una miqueta de vi. Per tant, el més recomanat o el que acostumem a aconsellar és agafar-la pel peu. Amb el peu ens evitem tot el tema de ditades, tot el tema d'escalfar el vi i llavors tenim bastanta més estabilitat que agafant-la per la base. Sí que és veritat que, per exemple, el que és la copa, això vindria a ser, o sigui, aquestes recomanacions són per vins, perquè en el moment de l'aigua també hem de recordar que la copa de l'aigua, a part de ser una copa més gran, és una copa que omplim més. I a l'omplir-la més, si l'agaféssim pel peu, el que ens passa és que al tenir més pes l'estabilitat ens torna a baixar i per tant també seria fàcil que anéssim repartint aigua per tot arreu. Com que no és el plan, sí que amb la copa de l'aigua és recomanable i aconsellable, i de fet el protocol ho indica, la podem agafar pel que és el cos de la copa. Així doncs, molt fàcil. La millor opció és agafar la copa pel peu. Per tant, bé, a part que les copes amb peus llargs són potser més maques, sí que ens donen una millor facilitat per agafar la copa. Bé, fins aquí el viniconsell d'avui, espero que us hagi servit i que el poseu en pràctica ja mateix.